Pugeu-vos. Hosti, impressioneu, eh? Impressioneu. Que no pressioneu, eh? Impressioneu. Què, el bany? Nosaltres, no pressionem. Què? Nosaltres. Pressionem nosaltres, ara, ara. No entren. Per què no entren? No ho sé, s'han quedat allà a la porta. La recta guardia. Sí, ara entraven, ara entraven. Ah! Sí. Sí. No et deixen. Quan vulguis comença. Sí, digues, comencem. Sí, digues, comencem. Marca tu tempo, la tarda, no? Comencem. Perquè amb cabell llarg i rossos no els podeu treure, no? No és possible. Que se'ns ho digui, a veure si algun dia ho concedeixen. Avui es posteixen. No. No. Bueno, bon dia a totes i tots. Primerament, des de la CUP Crida Constituent, volem denunciar el desallotjament del Casal Popular Tres Lliris, de Gràcia. Creiem que aquests espais autogestionats són els espais que faciliten els debats col·lectius, la transformació dels barris i també alhora són els que fan que el jovent sigui protagonista de les seves pròpies vides. I per tant, des de la CUP també animem que aquesta tarda, a les 8 del vespre, a la plaça Joanic, doncs la gent es mobilitzi i vagi a la concentració per denunciar aquest desallotjament que ha patit el Casal Popular Tres Lliris. Més enllà d'això, des del secretari nacional i el grup parlamentari, també volem posar un altre cop sobre la taula el manteniment de les nostres formes de treball i, per tant, el debat nacional que se celebrarà el dia 29 de novembre per compartir tota la informació i debatre entorn als escenaris polítics que es vagin generant amb tota la militància. D'aquesta manera, facilitem espais de debat col·lectiu, facilitem que davant de tot aquest soroll mediàtic la militància tingui els seus tempos de decisió, tingui els seus tempos de debat i pugui tenir tota la informació que necessita per arribar doncs, a la presa de decisions finals, que sempre serà a través d'una Assemblea Nacional oberta. Per tant, en aquest debat nacional no està previst prendre cap decisió concreta, sinó el que tenim previst és traslladar tota aquesta informació i generar dinàmiques de debat. En cas que hi hagi algun acord en qualsevol moment, des del secretari nacional facilitarem doncs, la possibilitat de que es realitzi aquesta Assemblea Nacional oberta, ja esmentada en anterioritat. Més enllà d'això, la setmana que ve, tant les diputades com el secretariat nacional estarem a tot el territori a través de les nostres assemblees territorials, facilitant també aquest debat més proper en cada una d'elles. Aquests debats es faran entre dimarts i dijous de la setmana que ve amb la presència, ja us dic, dels que eren fins ara. Bé, Mer, moltes gràcies. La setmana passada, no, vam fer públic el document Fil a l'agulla, que, com heu pogut comprovar totes, és un compendi de tot allò que nosaltres considerem i hem considerat imprescindible per construir la República Catalana i que són les bases del que hem estat aportant i estem aportant a les diferents taules de converses amb Junts pel Sí. Volem fer la consideració que si analitzem els programes o aquest document i el programa de Junts pel Sí, podem observar que allò que està en el programa de Junts pel Sí i algunes i moltes de les mesures que nosaltres estem plantejant no estan tan allunyades i que s'assemblen o s'acosten. La declaració d'inici del procés estava en el programa electoral de Junts pel Sí, de la mateixa manera que l'inici d'un procés constituent també hi era. Per això entenem que no pot ser normal ni és normal la reacció d'aquests darrers dies on se'ns acusa de xantatge i de plantejar coses inassumibles per certs sectors de Junts pel Sí i part de la societat catalana. És cert i és evident que la CUP som un projecte independentista, anticapitalista i feminista. I és per això que en el nostre programa electoral parlàvem de reversibilitat de les retallades, nacionalització de sectors estratègics en defensa del bé comú, de banca pública, d'impugnació i desobediència als dictats de la Troika i d'obrir el debat sobre la sortida de l'euro. No renunciem ni volem renunciar a continuar treballant per això,
però si ens llegim el document de fil a l'agulla, les bases amb les que estem encarant les converses, veurem que res d'això està sobre la taula. Que el que estem plantejant són els mínims per arribar a un acord. Són els mínims per poder eixamplar la base que ha de construir la República Catalana. I que en el fons no és res més que construir una república que des del primer minut el present i el futur no s'assemblin per res al passat que hem viscut. Com ja vam explicar el 8 d'octubre, des de l'endemà de les eleccions hem fet un esforç i un treball per diferenciar i distingir entre el nostre programa i projecte polític i el que ha de ser aquesta bateria de mesures d'urgència imprescindibles. Això s'ha traduït en un pla de xoc que consta de 39 mesures d'urgència social i 14 privatitzacions recentment realitzades o encara per realitzar, que creiem que cal revertir o cal aturar. En això volem recordar que el govern en funcions que ara mateix tenim continua aprovant diferents mesures com ara la concessió per tal de tirar endavant la T-Mobilitat de més d'un milió d'euros a Deloitte o que també declara Iberpotash d'interès públic en el mateix moment que la Comissió Europea obre un expedient per la seva contaminació. És per això que nosaltres entenem que aquestes 39 mesures i aquestes 14 privatitzacions no són en cap cas mesures programàtiques de la CUP Crida Constituent. Ho hem dit, ho direm, ho repetim i ho repetirem. No estem posant sobre la taula el nostre programa electoral. Estem posant sobre la taula allò que entenem que ha de facilitar les condicions materials de la vida de les classes populars. Per tant, si parlem en termes d'anticapitalisme, totes hauríem d'estar d'acord que no estem posant sobre la taula res d'això, que tot el que estem posant no respon en cap cas a aquest esquema, a l'esquema anticapitalista. En el fons, el que volem dir és que si hi ha algú que està disposat a començar aquesta República Catalana amb famílies sense accés a un habitatge digne, amb famílies sense llum, gas i aigua ara que comença l'hivern, amb una llei de dependència sense haver-se acabat d'implementar, amb milers de famílies sense ingressos a final de mes, no som nosaltres. I entenem que hi ha molta més gent, hi ha altres grups parlamentaris, i en aquest cas Junts pel Sí, que tampoc vol començar la República Catalana així. I això és el que estem parlant i estem posant sobre la taula. I finalment, per acabar, dir que des de la CUP Crida Constituent no acceptem ni volem acceptar que se'ns digui, com ha passat aquests darrers dies, que estem fent xantatge i que no estem cedint. Perquè, com he explicat, res d'això és cert. Estem en converses i seguirem en converses, posant allò que creiem que és millor per les classes populars d'aquest país i que respon a la necessitat d'eixamplar la base per construir una república de totes i tots. Moltes gràcies. Hola. Hola. Quatre punts sobre aquests dies de campanya que hem rebut per part de molts fronts. Primer, reivindicar uns conceptes que nosaltres vam destacar durant la campanya electoral i que no hem deixat de parlar d'ells, no? De que la CUP era la garantia de que la independència es faria i de que es faria des d'un punt de vista popular i transformador. És a dir, que nosaltres ens vèiem com una molla, com un tensor, perquè tot es fes ràpid, es fes bé, però es fes de manera profunda i de manera seriosa. I nosaltres aquests dies el que hem constatat és que es veu que hi ha sectors sense significat com autèntics partidaris del dilacionisme, que també és una paraula que nosaltres utilitzàvem, no? Gent que vol que això es faci de manera molt lentament i superficial, no? La posició actual de la CUP davant d'aquestes manifestacions garanteix, com ja hem dit sempre, és que això es farà de manera irreversible, de manera popular, oberta i de manera radicalment transformadora. Ho farem sòlid i ho farem consensuat. Segon punt a destacar d'aquests dies
és que totes les declaracions, tant de consellers del govern en funcions com l'OMS o Mascollell o d'opinadors de diversos àmbits, ens obliguen a replantejar un dilema que nosaltres creiem superat després de la declaració del 9 de novembre d'enguany, que és la dialèctica entre ruptura i reforma. Nosaltres donàvem per fet que aquella declaració encetava la ruptura, el camí sense retorn cap a la República, i sembla que ha aparegut aquests dies un escenari neoautonomista que situa la negociació en Madrid de nou i, com sempre, en el centre de la vida política catalana. Nosaltres, ni peix al cova, ni puta ni Ramoneta, si queden autonomistes a Convergència o qualsevol altre espai, que ho expliquin. Però que no ho expliquin a la CUP, a nosaltres no ens han de dir res. El problema és el mandat explícit dels seus votants, que era un mandat explícit de compromís amb la independència, de compromís amb la República, i que si hi ha gent que encara creu que això no va endavant i que és possible tornar cap a l'autonomia, doncs que li expliquin als seus votants. A la CUP no ens han de pressionar ni donar explicacions. En aquest sentit, i estirant una mica més del fil, creiem que nosaltres hem vist aquests dies, des del nostre punt de vista, que afloren interessos que més o menys estaven ocults. No? Nosaltres som independentistes, entre altres motius, però fonamentalment per transformar la realitat, per fer digna la vida de tants sectors, de les classes populars i fins i tot de classes mitjanes, que ha estat trinxada i exclosa per aquests sectors del govern tant espanyol com del govern regional català, que han obeït unes polítiques absolutament inhumanes dictades per la Troika. Molta gent pensa en independència, moltíssima gent pensa en independència per viure millor. I per això destaquem que es veu que hi ha sectors, nosaltres som també els primers sorpresos, que creien, sorpresos d'aquells que creiessin que la independència era canviar-ho tot per no canviar res, i que era un canvi de bandera per mantindre els lligams de la vella oligarquia europea i espanyola amb una nova oligarquia independentista que no fes canviar profundament les relacions de poder i la vida material de la nostra gent. Veiem amb satisfacció els nervis d'aquells que volien canviar-ho tot perquè no canviï res, i que aquesta setmana ha estat molt dolenta pel sector lampedusadià de la nostra societat, que, en fi, ha quedat clar que no té la força que creia que tenia i que les coses han canviat de manera irreversible en aquest país. I finalment, nosaltres, ja ho deia també l'Eulàlia, volem que es compleixi el full de ruta de Junts per Sí. Nosaltres tenim el nostre, i el de Junts per Sí té coincidències i té punts de contacte i punts on ens podem trobar, i nosaltres reclamem que tot això que s'ha aprovat, destaquem que tot això que s'ha aprovat, tant la declaració com elements del pla de xoc en els quals estem d'acord, ja venien en el programa i venien en el full de ruta de Junts per Sí. Nosaltres no estem imposant el nostre programa, no estem imposant les nostres condicions. Tot el que hem acordat també ho portava Junts per Sí en el seu programa i en la seva fulla de ruta. Per això neguem que ningú s'hagi baixat els pantalons davant de les nostres exigències. El que s'està parlant, i estem d'acord, són coses pròpies del camp independentista. Que no carreguin la culpa a la CUP de coses que estem fent entre tots i que potser no els agraden. I finalment, sí, per respondre a les declaracions del conseller Homs, sí que tenim una majoria per engegar i per portar a terme el procés sobiranista, el procés d'independència, i sí que volem eixamplar aquesta majoria per arribar a la ratificació de la Constitució catalana amb un suport molt superior al 50%, i finalment sí que estem compromesos amb aquesta majoria independentista i molt compromesos amb eixamplar-la tant al Parlament com als carrers. Seré breu, perquè tot l'important jo penso que ja s'ha dit, no? Però recordeu unes quantes coses. Aquests dies hem sentit parlar de manca de voluntat, de resistència, hem sentit parlar de pals a les rodes, hem sentit parlar de cedir. Mireu, no. Nosaltres partim de la base que se'ns ha donat una possibilitat importantíssima, que és aquella de desplegar la nostra voluntat de construir, això sí, amb coherència i amb fermesa, les bases d'aquesta República Catalana que tots hem anunciat i que tots venim parlant des de la famosa declaració que va ser aprovada. Però el concepte amb el que nosaltres entomem aquest procés és que ha de ser un procés que ha de ser capaç d'entomar coses molt bàsiques, no? Primer,
té que entomar què fem la gran desigualtat i aquesta gran desigualtat que arrosseguem no només del que no s'ha fet o s'ha fet malament durant els últims 40 anys, sinó també dels últims 4 anys. L'erradicació de la pobresa, l'exclusió social, requereixen no de cedir, no de posar pals a les rodes, sinó d'un amplíssim programa de reconstrucció, anys vista i sobretot amb molta voluntat política. Hem d'entomar també l'enorme, la gegantina decepció, la decepció creada a partir i que deixa la corrua de casos de corrupció, que requereix crear unes noves bases diferents per al futur democràtic que volem en aquest país. No es tracta sols de posar llums i taquígraf, ho hem dit moltes vegades, sinó de fer-li la vida impossible a la corrupció, i la corrupció no soluciona només amb transparència, no soluciona només, ni molt menys, amb refer o intentar refer confiança, sinó que sobretot se soluciona implicant el conjunt de la ciutadania i es soluciona exigint i imposant una nova ètica política i social. Hem d'entomar també el enorme repte, l'estem entomant, de construir la llibertat, de construir la llibertat com a pobles i com a classes populars, front a l'estat espanyol, sabem, inquisitorial i enmig d'una Europa intervinguda per la Troika. No? Els que hem viscut la transició, els que hem viscut i hem patit la transició, no volem repetir aquestes pràctiques perverses i, per tant, volem un país que realment canvi, que canviï de dalt a baix. Perquè moltes vegades les estructures d'aquest país, els partits d'aquest país, les maneres de fer polítiques d'aquest país han canviat menys per dalt que el que la gent ho està i ho estem fent canviant ja per baix. No hi ha dinàmiques obstruccionistes. La CUP no posa en joc el procés. La CUP, ho hem dit, ho ha dit el meu company, ho ha dit l'Antonio, el que pretenem és garantir el procés i blindar-lo davant de tots els aspectes de manipulació, de denúncies, de marxes enrere, de traïcions que n'hi hauran que tenim davant. Perquè partim de la base, i us ho hem dit moltes vegades, el futur que estem construint, aquesta futura república catalana, no es pot assemblar gens ni mica al passat. Ho sabem, insisteixo, els que van viure la transició. Per això volem garantir unes bases per a un autèntic procés constituent, innovador, per democràtic i participatiu, i que sigui capaç de fer quelcom que necessita temps, que li sobren amenaces i li sobren pressions, que és desplegar una enorme capacitat de seducció política. I quan parlo de seducció política, ho dic certament, de seduir, d'il·lusionar, d'encoratjar a la major quantitat de la nostra gent per tal de construir aquest futur col·lectivament. Estem davant d'un naixement, i tot naixement és una gestació, això ho sabem prou bé. I per tant, el procés de gestació és on es genera i es defineix el caràcter, la natura i els eixos del futur país. Per nosaltres, i ho vam dir durant tota la campanya, independència, pobresa zero, prou corrupció, no era una consigna, era un objectiu. I per això us diem dues coses molt divertides, a més, eh? Una, disculpeu les molèsties perquè estem construint una república, i també tinguem paciència, perquè potser sembla que anem lents, però el que passa és que anem molt lluny. Gràcies. Sí, podríem... Aquí una. Escolti'm, no podríem aclarir definitivament si donen suport o donaran suport al senyor Artur Mas, sí o no? No, ho dic, és a dir, vostès han sortit ara i han dit, escolti'm, el 29 no decidim res. Llavors, jo no sé si aquest país ha d'estar aturat uns quants mesos més o què passa. Si vostès no volen donar suport, ho deixen clar, absolutament clar, i el president de la Generalitat que prengui alguna decisió, o convoca eleccions, o se'n va, o es queda, o alguna cosa. Però és que portem aquí... Vostès han vist el ple que hem fet avui, que ha durat 1 hora i 20? Clar, és que jo crec que el país això no s'ho mereix. Si vostès no volen votar el senyor Artur Mas, que em sembla legítim, que ho quedi absolutament clar... És un míting. Que si... Em deixa acabar? Doncs, perdoni, doncs que si no volen votar el senyor Artur Mas, ho deixen absolutament clar i el president de la Generalitat que prengui alguna conclusió. Si vostès no volen donar suport al president de la Generalitat, ho deixen absolutament clar i el president de la Generalitat que prengui alguna conclusió. La pregunta és...
si vostès no donen suport al senyor Artur Mas, ho deixen claríssimament clar ara, i això és una pregunta, i ja està. I el president de la Generalitat que vol callar, i el president de la Generalitat que prengui una conclusió. Ja està. L'ultimàtum no ens el farà un periodista ara mateix. Vull dir que si cas, seguim amb preguntes concretes o sobre el que hem estat parlant. Sí, sisplau. Aquí. En el suposat cas que hi hagi un altre debat d'investidura, la CUP donarà suport en el candidat que presenta Junts pel Sí? Gràcies. La CUP, i crec que ho he explicat en la meva intervenció, quan tingui una proposta per la investidura, obrirà aquells canals ja establerts, que en aquest cas és l'Assemblea Nacional Oberta que vam traslladar ja fa uns dies, perquè la militància sigui qui prengui aquesta decisió més enllà dels diputats i del secretariat, perquè és la militància qui té el poder de decisió davant d'una nova proposta per fer un nou debat d'investidura. Sí, perdó, sí. Aquí... No sé si funciona. Bueno, no, jo ho faig a qualsevol membre de la CUP. Jo deia que vostè havia citat que era com ha fet la metàfora d'un procés de gestació. El procés de gestació dura 9 mesos. Voldria saber si el calendari que té la CUP previst és de... Quin és? Perquè de 9 mesos no pot ser, perquè el 9 de gener, diguem-ne, si no hi ha cap investidura, doncs es convoquen eleccions. Sí. El que passa que potser el terme gestació estava malament. El que volia dir és que estàvem en fase de voler fer-ho. Vull dir que encara possiblement no estem ni gestant-ho. Estem amb la intenció de veure si quedem amb gestació. Home, això vol dir que estan molt... Vostè em pregunta dades concretes. No, jo li pregunto dates, perquè jo li volia preguntar la data del part, però veig que ni això. No, en aquests moments, jo penso que no hi ha ningú que pugui dir en veritat. Si això durarà 9 mesos, durarà 6 o durarà 10. Entre altres coses, perquè no només hem de pensar en el procés que tenim a casa nostra, en la gestació que hem d'alumbrar en aquest temps, sinó que hem de veure com entomarem totes les respostes que comencin a venir des de l'Estat espanyol, des del Tribunal Constitucional. Hem de veure tots els pals a les rodes, no només els que ens puguem posar aquí a casa o alguns vulguin posar, sinó els que ens posaran. I per tant, avui parlar de ritmes molt concrets i de termes molt concrets, això és quelcom que realment jo penso que qualsevol de vosaltres sabeu que no té una base. Que s'ha de fer el més ràpid possible. Si rapidesa va unit a qualitat, es podrà fer ràpid. Si rapidesa no va unit a qualitat, s'haurà de prendre més temps. Jo penso que els paràmetres són aquests, no? Fer-ho ben fet. Fer-ho ben fet. No sé si t'he contestat, però... Sí, jo volia preguntar. Antonio Baños ha comentat que s'ha passat de la ruptura a la reforma. En aquest sentit, veieu que una part de Junts pel Sí ha fet marxa enrere respecte a les negociacions que havíeu portat fins ara, i en segon lloc la resposta que la militància prendrà una decisió davant una nova proposta era, per si m'havia quedat clar, això d'una nova proposta de Junts pel Sí sobre candidat. No, t'ha quedat clar, una nova proposta, punt, ja està. T'havia quedat molt clar. No és que Junts pel Sí s'hagi fet enrere en les negociacions. Nosaltres hem convocat aquesta roda de premsa perquè hi ha hagut una campanya, diguéssim, mediàtica, en la qual doncs, l'anàlisi que fem d'aquesta campanya és que hi ha hagut posicionaments, des d'opinadors fins a alguns articles de consellers, on nosaltres, la nostra anàlisi és que es donava per obert un altre cop la possibilitat de tant negociar amb Espanya o la idea de que aquesta majoria independentista no era prou ferma, que ens hauríem d'esperar, que tot això no anava com nosaltres creiem que sí que va, és a dir, a un pas més o menys lent, depèn de la vostra urgència i de l'urgència del país, però, com deia la Gabriela, a un pas ferm i un pas segur, és a dir, cada pas que es dona pot ser lent, però és irreversible. Aquesta és la nostra manera d'entomar aquesta situació. Llavors, ens ha sorprès aquesta setmana com els arguments que ens han utilitzat, bàsicament eren uns arguments que nosaltres hem valorat com neoautonomistes, en certa manera, que era, ostres, parem-ho, ostres, no tenim força, és a dir, coses que ens sonen molt d'una època que, si és per nosaltres, no tornarà mai més en aquest país. Sí, ja us volia preguntar, qui vulgui respondre, tant me fa.
La CUP és una formació que escolta molt les seves bases, ho demostra el mètode que heu assenyalat que s'emprarà per l'Assemblea Nacional de Consulta a la Militància. I us volia preguntar si durant aquests últims dies i setmanes, en el recull d'opinions de les bases a diferents parts del territori, heu recollit que potser s'hauria de flexibilitzar una mica la posició a l'hora de facilitar la investidura d'Artur Mas o no? Bueno, més que recollit aquesta opinió, el que nosaltres volem provocar és que ara la recollim directament quines són les opinions reals de la militància. I per això, a part del debat nacional, i també ho he informat, la setmana que ve fem un desplegament de tant el secretariat com els diputats a les assemblees territorials per tenir el debat, doncs, in situ, en el territori, amb la base militant, i per realment, doncs, copsar totes aquestes sensacions que hi puguin haver, més enllà de quines són concretament. Sí, jo voldria saber si en aquesta campanya mediàtica que heu fet referència incluïu les paraules d'ahir del president d'Esquerra, Oriol Junqueras, i després si subscriureu la petició de fer un ple extraordinari per abordar en principi els continguts socials de la legislatura. No, a veure, en aquests moments no sabem si donarem suport a un ple extraordinari. El que sabem és que nosaltres estem discutint amb ell els programes i els processos, com molt bé ha explicat abans l'Eulàlia, d'aquest pla de xoc, aquestes mesures socials que volem prendre. Jo penso que ens és una mica difícil quan a vegades ens insistiu, jo ho entenc, i jo no sóc de la CUP, sóc independent, però fixeu-vos, el funcionament democràtic és lent, i per tant és lent però és segur, amb el sentit que quan nosaltres obrim aquests processos de consultes contínues i continuades, informades, etcètera, etcètera, és perquè quan la CUP dona un pas, quan la CUP Crida Constituent dona un pas, ho dona tota la CUP i tota la Crida Constituent. Ho dona tot el conjunt. No ho dona un sector sí, un sector no, no hi ha una opinió A, una opinió B. No, hi ha un pas endavant o un pas enrere, o ens quedem aturats mentre no sabem si hem d'anar endavant o a un costat. Per tant, jo penso que el problema que ens trobem amb aquest tipus d'institucionalitat, de debats i de situació partidària, és que tenim unes regles de joc que són molt diferents. I les regles de joc que tenim internes ens obliguen, possiblement, a ser molt més lents que el que podrien ser altres forces polítiques que s'estructuren d'una altra manera. Per tant, dit això, no ens pregunteu moltes més vegades si direm o no direm i si donarem suport o si no, perquè en Xavier ens ho ha explicat claríssimament. Tenim una cita important aquest dissabte o diumenge, dissabte? El 29. El 29. Com que cada dia ens trobem, ja no sé quina és l'última. El 29, que serà important, que serà molt definitiva i que sobretot, i a mi em sembla que és molt important, ens acabarà i enfortirà el cos de lluita, de resistència i de presència política que té la CUP Crida Constituent. Què era allò d'Esquerra? Perdona. Formen part de tots els processos que estan havent-hi en aquest moment de pensar que així es faciliten o es pressiona o es donen més elements perquè es prenguin decisions. Jo almenys penso que ho encabeixo amb això, dintre de la línia ja que hi ha d'ajudes, de tira, de fluixes, de fer veure que hi ha noves propostes, que no, que sí. Bueno, forma part del procés, forma part del joc, no del joc polític. En castellà? Sí, heu parlat, diguéssim, del sector lampedusià de Convergència o el sector neoautonomista. Voldria saber, diguéssim, amb les negociacions que heu tingut amb Junts pel Sí, quin tant per cent, diguéssim, representa de Junts pel Sí i si bloqueja molt o no bloqueja molt, diguéssim, les negociacions. A veure, fins a quin punt en l'equip negociador de Junts pel Sí hi té influència aquest sector? El que estem comentant, i ho he dit abans a la teva companya, no són les negociacions amb Junts pel Sí, ni les converses, ni res d'això, no estem parlant d'això. Nosaltres el que estem, diguéssim, responent o analitzant, millor que no respondre, estem analitzant, és a la campanya que hem viscut aquestes setmanes, una campanya mediàtica a partir d'articles de consellers del govern en funció, que ens sembla que són veus significatives, i jo el que hem dit és que mala sort pel sector lampedusià d'aquest país, sigui de Convergència o estigui on estigui,
perquè el que estem fent és irreversible. I aquesta és la cita que he fet, diguéssim. No ens adreçàvem ni als equips negociadors de Junts pel Sí, ni a les converses en si, ni res d'això. Estem dient que si hi ha sectors que creuen que canvien algunes coses perquè tot sigui igual, conservaran els privilegis, doncs mala sort, s'equivoquen. Estiguin on estiguin. Sí. No. És per donar rotació millor. Per què? Sí. Això els heu de preguntar a les forces que parlen de negociar amb Madrid o les forces que creuen que hi ha aquesta possibilitat. Nosaltres ni tan sols ens presentem en aquestes eleccions, amb la qual cosa, per nosaltres el mandat ja està donat. El mandat és el del 27 de setembre i el mandat era en clau transformadora social i transformadora republicana. I nosaltres estem treballant en aquest doble mandat i no esperem a res ni a ningú. Tenim una veu clara que ens ha donat la ciutadania catalana i nosaltres treballem per complir-la. Ja està. El que passi el 20 de desembre, nosaltres no ens ho heu de preguntar, diguéssim, perquè nosaltres ja estem treballant en una altra clau. Però quan parlen de blindar el procés, va per aquí o perquè no veuen clares les intencions de... No, estàvem analitzant el que ha passat aquesta setmana. Les intencions no les jutgem, jutgem el material escrit, audiovisual i en les xarxes que hem pogut llegir. És a dir, això no és un judici d'intencions ni una amenaça cap a ningú. Estem analitzant el que ha passat aquesta setmana. Crec que era una manera molt correcta de respondre a una campanya. Doncs era analitzant-la i donant unes claus en clau política sobre el que a nosaltres ens sembla que hi havia en aquesta campanya. D'aquí, prejutjar intencions d'altres forces polítiques o de persones, no. Simplement diem que si hi ha sectors que creuen que estem en un punt en el país en el que és possible un retorn cap a l'autonomisme, nosaltres, la CUP Crida Constituent, tots estem convençuts de que aquest retorn és absolutament impossible. I ho diem alt i clar. Ja està. La concentració de l'ANC. L'ANC té dret a convocar les concentracions que vulgui i quan vulgui. Quin és l'objectiu d'aquesta concentració de l'ANC? Si és una concentració que el que vol és manifestar davant de totes les amenaces i de tots els problemes que tindrem amb el Tribunal Constitucional, si és una manifestació o una concentració per denunciar ja els fets que hi ha hagut, si és una concentració de suport precisament a les persones que han estat en aquests moments assenyalades per el Tribunal Constitucional, entre elles la Carme Forcadell, la nostra presidenta del Parlament, benvinguda sigui. Si s'entén que aquesta concentració és una concentració per pressionar no sé què, creiem que té menys sentit. Vull dir, motius perquè l'ANC convoqui concentracions en aquests moments n'hi ha molt. I sobretot n'hi ha un, que és mantenir-nos ferm amb que volem la independència, volem una república catalana, i això significa començar la ruptura i la desconnexió i tirar pel camí adient. Aquí, a qualsevol, que amb el tema dels timings, el procés intern de la CUP, o pel que heu explicat, hi ha marge encara perquè en menys de 15 dies pugui haver-hi un debat d'investidura aquí al Parlament? És a dir, si la setmana que ve pel territori feu les consultes i hi ha aquesta jornada el dia 29, hi hauria marge perquè abans de la campanya es pugui investir un president? Nosaltres el que estem afavorint des de, sobretot, el secretariat i l'estructura d'alliberades de la CUP és començar a preparar tots aquells mecanismes perquè facilitin el més aviat possible poder decidir si s'avança amb les negociacions. I, per tant, intentem fer possible que encara que hi hagi un acord, sigui la setmana que ve o sigui l'altra, que els mecanismes interns vagin tan ràpid com sigui possible. Això és el que intentem fer, no només des del secretariat i les diputades, sinó també des de l'estructura d'alliberades de la CUP. I en això ho dirà les propostes que arribin entorn a la possible debat d'investidura.
Vull dir, no ho decidirem nosaltres ara, sinó que les propostes que arribin entorn al debat d'investidura s'hauran de posar davant de la militància perquè les valori. Aquestes propostes a dia d'avui, fins que la taula negociadora no ens les porti, seria començar a valorar sobre propostes inexistents, per tant no. Jo aquí volia fer un incís, és a dir, estem des del principi de tot plegat donant voltes al qui, que jo ho entenc, que sempre això té com una urgència o és més important això. Nosaltres sempre vam dir que el com, o sigui, que el què, el com i el quan eren molt importants també. I com jo he dit abans, seguim parlant i seguim en converses per definir un pla de xoc i un procés constituent. Per tant, mentre això no estigui tancat, hi hagi una possibilitat d'acord, hàgim avançat, seguir avançant o posant sobre la taula el qui, tampoc ajuda. És a dir, l'important per molta gent és el qui, i ho respecto i ho respectem i entenem que té una part de lògica, però també és important què anem a fer i com ho anem a fer. I mentre això no hagi avançat suficientment, no podem plantejar una votació d'una part, perquè en el fons el que plantegem és que el qui va lligat a què farà, com ho farà i quan ho farà. I per tant, això és el que estem treballant. Jo volia preguntar, abans quan he parlat de, que us ha sorprès els arguments neoautonomistes, dèiem, em sembla l'Antonio Baños, l'heu traslladat a Junts pel Sí, o a la gent que negocieu de Junts pel Sí, aquesta sorpresa o aquest desacord en el discurs neoautonomista? No, perquè, insisteixo, era una campanya no dintre de les converses ni dintre de l'àmbit de parlamentari, sinó una campanya pública, diguéssim, no? A partir dels mitjans públics, i nosaltres fem una roda de premsa per analitzar aquesta campanya. No volem traslladar res a ningú, simplement analitzem i donem la nostra valoració sobre un seguit d'articles, opinions i textos que han sortit aquesta setmana. I és això, no hem de traslladar-ho a ningú més que al públic, que és el que estem fent en aquest moment. No? Sí, continuant amb aquesta pregunta. Continuem amb aquesta pregunta. El senyor Baños diferencia el que és una valoració de la campanya mediàtica que dieu dels últims dies amb les taules de negociació, però jo el que li volia preguntar és de quina manera ha afectat aquesta campanya mediàtica, si no ajuda a aquestes negociacions, si aquestes negociacions s'han mantingut intactes, de quina manera afecta una cosa amb l'altra. Nosaltres, ja ho hem dit també manta vegades, les campanyes de pressió mediàtica, doncs som força impermeables a elles. Ho hem dit moltes vegades, venim de les lluites als carrers, dels moviments socials, recordem que ara mateix, com deia en Carles, estem convocats a una manifestació aquesta tarda per protestar per un altre desallotjament d'un espai que nosaltres considerem molt valuós políticament, com són els espais on els moviments socials en aquest país han funcionat també, i és a dir, nosaltres estem acostumats a rebre pressions de tota mena. Així que aquestes campanyes mediàtiques, el que fem és valorar-les en clau política, i és el que estem fent en aquest moment. Analitzem el que ha passat, i sense més importància, perquè nosaltres no ens fa canviar ni l'objectiu, ni el què, ni el com, ni el quan. Nosaltres estem treballant seriosament per la República, això ni ens atura ni ens desvia, simplement creiem que havíem de fer una valoració i una anàlisi política i l'estem fent d'aquesta manera, i ja està, no té més recorregut. Vull afegir una cosa en aquesta pregunta. Nosaltres som impermeables. Molesta, però som impermeables. Ara bé, sobretot el que hauríem de reflexionar, i hauria de reflexionar qui munta aquestes campanyes mediàtiques, és si crear i generar confusió, generar inseguretats, donar versions que no corresponen a la veritat del que està passant, si començar a moure la sensibilitat de la por davant d'aquesta incertesa, davant la preocupació que tenia aquí aquest senyor de què passarà i si tindrem president o no, això a qui serveix? Perquè a nosaltres no ens fa por, ens molesta. Però sí que és veritat que hi ha molta població que es veu afectada per aquestes contradiccions, per aquestes mitges veritats, per aquestes contradiccions i sobretot per aquesta sensació d'incertesa i d'inseguretat que es crea. Això és el que creiem que és negatiu.
Això és el que creiem que no hauria de ser. No hauríem d'estar intoxicant amb coses que no són i no corresponen a una població que està expectant, espero que entusiàsticament expectant, de com solucionem i com tirem endavant aquesta construcció de la independència. En castellano? No, hombre, no, todo no. Perdó, perdó. Només una última pregunta en català i és, entenem que les negociacions en Catalunya sí que amb Junts pel Sí segueixen, però també tenen reunions paral·leles amb Catalunya Sí que es Pot, això també segueix endavant? Almenys això diuen ells. Des del primer moment nosaltres ens hem començat, que vam començar les converses amb Junts pel Sí, ens hem estat reunint amb organitzacions socials, sindicats, moviments, plataformes i altres organitzacions polítiques. Per tant, evidentment nosaltres continuem aquestes converses, continuem aquestes reunions, perquè una cosa són les converses amb Junts pel Sí, que no van deslligades de tot això que estem construint. Si hi ha reunions amb altres grups parlamentaris, doncs, o sigui, estem aquí i no estem aïllats en uns despatxos, és a dir, evidentment parlem amb tothom i parlarem amb tothom que vulgui parlar amb nosaltres i vulgui seure a la taula a parlar amb nosaltres. Sí, castellano. En castellano. Sí, bueno, le quería preguntar al... Sí. Un poco viendo cómo está la situación, entiendo que están enfadados con esta campaña mediática que dicen. La situación cómo está y a día de hoy entiendo que su respuesta sigue siendo no. ¿Respuesta no a qué? A más. No, no estamos enfadados con la campaña mediática. Lo comentábamos antes, nosotros somos bastante impermeables a este tipo de campañas. Venimos de luchas que han sido mucho más duramente reprimidas que no a través de Twitter. Y nosotros tenemos muchísima paciencia. Por lo tanto, estas campañas no nos enfadan, digamos. Lo que queríamos, creíamos, que precisamente por lo que decía Gabriela, para disipar esta niebla de confusión, que en el fondo son estas campañas de presión, son niebla para que la gente esté más despistada, lo que queríamos y creíamos era que debíamos hacer un análisis político de lo que nosotros vemos que hay detrás de esta campaña, o creemos que puede haber las intenciones, ¿no? Y ya está, y eso simplemente de una manera tranquila hemos hecho esta reflexión sobre lo que ha pasado esta semana, sobre los artículos y comentarios que han habido, pero nosotros no nos vamos de aquí enfadados con nadie, simplemente no, porque tenemos un trabajo muy serio y muy complicado como para ponernos a enfadar por una serie de artículos o tuites. Nosotros en estos juegos no entramos. Pero su respuesta sigue siendo no, entiendo. No, aquí a las campañas de confusión. No, no a seguir dando apoyo a no, más. Nosotros estamos, y lo hemos dicho, bueno, si quieres lo vuelves a repetir, estamos a la espera de que hayan propuestas. Cuando hayan propuestas, Carla ha explicado el mecanismo de decisión. Es decir, si quieres volvemos a empezar toda la rueda de prensa, ningún problema, ¿eh? Nosotros aquí estamos para lo que mandéis, pero en fin, nosotros lo hemos dicho. Cuando hay una propuesta, se valora, lo valora la militancia y tomamos decisiones según lo que la militancia ya ha dicho y ya está. Si es que no tiene más misterio. Pero el 29 no habrá respuesta, de momento, entonces. No, oye, si lo hemos comentado. Si quieres no. lo explica vale. En castellano. No, sí, sí. Y luego recuperar esos mensajes que ha lanzado tanto a OMS como a Masculé y esto de que ni la puta ni la Ramoneta, ni pájaro en mano. No eran mensajes ad hominem, ¿eh? No era que a ti te digo, ¿no? Simplemente que a raíz de artículos que yo creo que son de personas significadas del gobierno en funciones, puesto que son consellers, nosotros la reflexión que hacemos, pero no es una acusación ni nada, simplemente es una reflexión sobre si hay alguien que cree que se puede volver a la puta y la Ramoneta y al peix al cova y al neoautonomismo y a fijar el eje de la política catalana en las negociaciones con Madrid, nosotros lo que les decimos es que, otra vez, mala suerte, Lampedusa no está en Cataluña y aquí todo lo que hemos avanzado es el primer paso para seguir avanzando. Por lo tanto, no hay vuelta atrás, no es que lo diga la CUP, lo ha dicho no solamente nuestros votantes, casi 2 millones de catalanes han dicho, y estamos aquí por ese mandato, de que no debe haber vuelta atrás. Y, por lo tanto, simplemente hacíamos una constatación. No a nadie, sino a si hay alguien que cree o tiene la esperanza de que esto puede ir para atrás. Como dijo el Dante, abandona toda esperanza, la xate oña esperanza. Esto sigue y esto acabará en República.
No, però... L'última, l'última. Si Junts pel Sí propusiera otro candidato... Sí, l'última. Ah, si, si Junts pel Sí proposa un altre otro candidat... Otro candidato Ah, en castellano. Habría acuerdo... Si Junts pel Sí propone otro candidato habría, y es un candidato... Habría acuerdo... Que nos pare... ¿Qué? Ah, perdona. Si habría acuerdo y todo iría más rápido. Obviamente, si hay un candidato y aparte del candidato avanzamos en las negociaciones, en las conversaciones que estamos teniendo con el plan de choque, el proceso constituyente, etcétera, habría posibilidades de investir un nuevo candidato o candidata. Es lo que estamos esperando, la propuesta que tiene que venir y que todavía está sobre la mesa, la propuesta que pueda haber para ver qué persona podría ser la que pudiera ser investida. Y eso indiscutiblemente, cuando antes lo tengamos, antes podremos solucionar. Porque claro, la CUP, que somos unos arduos defensores de la soberanía, nuestra organización es soberana y entonces la organización es soberana y la Asamblea del 29 es soberana para decidir sobre las propuestas que hayan la decisión que crea más conveniente. ¿A qué candidato le gusta la CUP? Bueno, esto sabe qué pasa, que aún con el tema de quién nos gusta más, lo estamos discutiendo porque también eso lo sometemos a Asamblea. Y claro. No puede avanzar nombres. No puedo avanzar. Hemos avanzado unos nombres, en su momento avanzamos unos nombres. Perdoneu, només un aclariment arrel d'això que heu dit ara. Heu dit que espereu una proposta nova de Junts pel Sí. Ells van fer la seva proposta al president Mas a l'últim debat d'investidura i segons ells qui heu de fer una proposta sou vosaltres. No sé si en fareu cap de proposta o esperareu que ells en facin una de nova. Estem esperant que les taules de negociació, tant nosaltres com ells, doncs estiguin treballant en aquestes noves propostes, no d'una manera passiva, sinó activa. Vull dir que no és una cosa de que vingui d'uns o vingui dels altres, sinó que tots junts estiguem treballant per aconseguir aquestes propostes. Sí, ja està. Molt bé. Gràcies. Gràcies.